Continuem en directe quan són les 6 i 13 minuts de la vesprada. Ara, com havíem avançat, anem a... Volies dir alguna cosa? No, que Puigol s'han anat. És que Puigol s'han anat perquè Elena havia portat una camiseta, una samarreta, i se l'està ficant Raül per a mostrar-la, però ha desaparegut del plató i ara farem com... Saludos cordiales. El Mago Junque, darrere, mireu-lo, ha desaparegut, pim-pam. Anem a escoltar, mentrestant, a l'alcaldessa, un resum de l'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, per veure què és el que ha dit i... I, claro, l'expectació era més que si fora el president del govern, com estava la sala de premses, la sala de premsa de l'Ajuntament de Castelló. Y bueno, yo creo que ha sido una decisión muy acertada por parte del Gobierno de la Nación, del presidente Pedro Sánchez, junto con el Gobierno, el Consejo de la Generalitat Valenciana y el presidente Ximo Puig. Creo que ha sido la decisión acertada de la suspensión de las fiestas de la Magdalena y de las fiestas de Fallas por una cuestión de emergencia sanitaria de carácter internacional. Por encima de todo está el bienestar y la salud pública y la salud de la ciudadanía de Castellón y en ese ámbito creo que la decisión tomada, una decisión que he de decir muy, muy difícil, porque a nadie le gusta suspender lo que son las fiestas fundacionales de su ciudad y suspender lo que son las actividades en las fiestas, ¿no?, de los colectivos que durante 365 días al año están trabajando porque todos tengamos fiestas durante 9 días. La verdad es que ha sido una decisión muy, muy difícil. Sin alarmismos, porque no se trata de alarmar a nadie, y quiero que esto quede claro. No se trata de alarmar a nadie, se trata de tener precaución y prevención e intentar minimizar el impacto sobre la ciudadanía de nuestra ciudad como responsables municipales que somos. Ayer mismo, por la tarde, en cuanto el presidente de la Generalitat me descolgó el teléfono y me comunicó la decisión que habían tomado conjuntamente, como previamente había anunciado el presidente del Gobierno, en que las decisiones de suspender eventos no deportivos se iban a tomar de común acuerdo con las comunidades autónomas. Una vez se tomó la decisión entre el Gobierno de España y la Generalitat Valenciana y el presidente de la Generalitat me llamó como alcaldesa de la ciudad, inmediatamente comuniqué al equipo de gobierno y también comuniqué a los portavoces de todos los grupos políticos la decisión de la suspensión. ¿Qué me dieu, chiquets? Pues me reafirmo lo que he dicho antes. Ayer en Twitter a mí no me gustó que la alcaldesa lo comunicara, pero aquí pues me ha parecido bien. La comparecencia esa me ha parecido en otro tono, igual que critico lo de ayer, pues... La comparecencia y las decisiones que ha anunciado me parecen correctas por parte de Amparo Marco. Raúl, veig que portes una camiseta nova. Una camiseta nova. Sí. Estàs moníssim. Sí. Una camiseta... No, home, no. A veure, ja està bé de Madalena, n'hi ha que solidaritzar-se també en els falleros, no? Què vos pareix? Què vos pareix? Que tipazo tu. Isca les falles. Tu, que pinturita. Saps quin és? Falleret, el héroe que necessita esta crisi. Què te pareix? Això anem a solucionar-lo. Senyor pirotècnic, comença la mascleta. Pot cancel·lar la mascleta. Clar que sí, home. Una altra vegada. Fes foc. A veure. No hi ha foc. No, que té que ser... Ah, la bola de foc. La bola de fuego. Vinga, una altra vegada, sí. Aixina. Clar que sí, foc i flama. S'ha acabat, ja. Tinc que vindre així a donar... Ai, ja estàs tot suat. En fi... La pandèmia n'hi ha. La pandèmia n'hi ha. La pandèmia la panderola, veies tu. Bueno, jo crec que a partir d'ara hi seran nous termes per a parlar d'esta situació. Anem a canviar d'hàbits, anem a fer canvis, tenim que eixir de la nostra zona de confort, en tots els sentits. Econòmicament afectarà a tots els sectors, autònoms, treballadors... També estan dient que en Itàlia estan, això m'ha paregut llegir, 18 mesos, el govern va donar 18 mesos per a que la gent pugui pagar les seues hipoteques per si se veu afectat. No sé, hi ha mesures que tenen que vindre de la Unió Europea a tots els països que formen part de la Unió Europea i la veritat és que ens enfrontem a un virus que no sabem encara quina cara té ni com té que reaccionar. Aquestes són les primeres conseqüències. Segurament en les pròximes setmanes els aconteixements aniran derivant de cap a la mateixa direcció. Les universitats faran les classes online, els col·legis tancaran per precaució inclús un mes per tindre
més seguretat, però, en definitiva, hem d'assumir el luto de que s'han suspès, s'han ajornat les festes i en les pròximes setmanes pues, sabrem per a quan. Però que la gent se calma un poquet en els supermercats, per favor. Bueno, no cal, esa és una altra. No cal acabar en totes les reserves, a veure si no, morim de fam antes que de coronavirus. Juan, si el Tito Juan ha dit que tranquils, que anem per tots. No, tenim les últimes declaracions que ha fet Fernando Simón, que sabeu que és, no sé és el responsable que ells a diari no sé en televisió. Qui és. Tinc que saber qui és. I això és el del moño? Sí, això és el del moño. Bueno, és el Fred Remolar, però no, el moño conos. No, que va, era ser una vez. Escolta, en lo dels barquets, han dit algo ja? ¿Qué son los barquets? Lo de Castelló... ¿A escala Castelló? Escala Castelló, no, ¿qué tienen que decir? ¿Cuán es escala Castelló? ¿Con qué cuán es escala Castelló? Sí. Sí, ¿cuán es? No sé, ¿cuán es escala Castelló? Per favor, dilo. No res. ¿Tú saps? ¿Tú tampoc? Home, clar que ho sé. ¿Cuán es? Va tot seguit. Després de Madalena, escala Castelló. Va tot seguit. No ha parlat absolutament ningú. Volem més dies, així. ¿Tú has estat en la roda de premsa? Vosaltres l'han donat en directe, jo estava als estudis. Vosaltres també hem donat en directe, l'alcaldessa no ha parlat del tema. No, tampoc li s'ha preguntat, però és que només faltava ja que Willy se preguntarà per escala Castelló. Tampoc, home, però no, no, però perdona. Willy havia que dir si ja n'hi havia data, si el dilluns és festa i si els xiquets van a escola, i les bueno, xiquetes. Però és que vagin a escola no depèn de l'Ajuntament. Bueno, igual que ahir el govern valencià va dir que no se fan festes, podia haver canviat també les fetxes. I a mi que no bueno, me diguin que no. Podria. Però, te pareix bé, Raül Pujol, que escoltem a Fernando Simón? Fernando Simón. Venga, vale, Fernando Simón. Hay dos gráficas que son interesantes o importantes para entender cómo evolucionan las epidemias. Vamos a empezar con la primera, que está relacionada con la detección precoz y el control de los brotes. Nosotros normalmente, cuando tenemos una epidemia, esperamos que empiecen los casos y progresivamente vayan afectando a la población y cuando la masa crítica de población desaparece, vaya bajando. Nosotros podemos implementar las medidas de control en diferentes momentos. Si esperamos a que a este momento, nosotros podríamos evitar quizás, si hay suerte, toda esta parte. El objetivo de la detección precoz, que es siempre la parte importante al inicio de las epidemias, es actuar aquí. Detectar cuanto antes el problema, de forma que nuestra curva, en lugar de seguir ese patrón, siga este patrón. Ese es el objetivo inicial. Y por lo tanto, lo que eliminamos de epidemia es también todo esto. Esa es una de las curvas que tenemos que entender. Hasta ahora, nuestro objetivo ha sido esta actuación. Ahora, cuando hay transmisión más diseminada en algunas zonas, tenemos que plantearnos otro aspecto. Y ese aspecto está relacionado con cómo se transmiten las enfermedades. Yo creo que la población, ya conoce un número que hemos hablado varias veces, el número de reproducción. El número de reproducción lo llamamos normalmente R0. Ese número es el número de casos secundarios que produce cada caso primario. Si nosotros tenemos una enfermedad que cada caso transmite a muchas personas, en muy poco tiempo tendremos toda la población afectada. Y la epidemia, sin que hagamos nada, va a tener esta forma, muy aguda, muy picuda. Si la enfermedad se transmite a poca gente, por ejemplo, el sarampión transmite cada caso alrededor de 15 personas. Otras enfermedades transmiten solamente a dos. Si estamos en una situación en la que solo transmiten a dos, tendremos una epidemia que será mucho más lenta, que si no hacemos nada puede llegar a afectar al mismo número de personas, pero mucho más dilatada en el tiempo. Si yo tardo 2 días en implementar las medidas de control, en esta epidemia los 2 días puede ser ya aquí. Y por lo tanto no me da tiempo a gestionarla bien. En una lenta, que se transmite menos, esa acción va a ser mucho más larga en el tiempo y por lo tanto este mismo momento de implementación de medidas me permite controlar mucha más parte de la enfermedad. En este caso, cuando ya hay transmisión comunitaria, lo que nos interesa es que ese número de casos secundarios se reduzca lo más posible para alargar ese periodo en el que puede haber casos y que podamos reaccionar antes de llegar a este momento. Y eso se basa todo en ese número.
Si yo sé que una enfermedad transmite a dos personas a partir de cada caso original, lo que tengo que conseguir es que ese número 2 se convierta en un 1 o menor. De forma que cada caso no incremente la curva, sino que la mantenga en una línea horizontal o, en caso de que bajemos de 1, desaparezca. Ja està? Bé, ha sigut una explicació que jo entenc molt fàcil, molt didàctica, per a poder entendre el que s'han pres. Són mesures per a intentar que la curva baixi, per a que no hi hagi contagis i poder controlar. Hasta ahí, todo bien. Però, Fernando, això era d'esperar. Gràcies, Fernando. Tot el que puja té que baixar. No? Vale. Ahí entra la saviesa popular. Ya está. Y la curva, a mí me encanta cuando hablan de la curva. La curva de la felicitat. Mireu, tenim imatges, anem a tancar ja el programa. Són les 6 i 24 minuts de la vesprada. Estem en directe en la Panderola especial, cancel·lació, ajornament de les festes de la Magdalena i Fallers. Esta és la situació en un supermercat qualsevol de la província de Castelló. Com si s'acabara el món, xiquets. Terrible, un error. Com si s'acabara el món. Mireu les cues que hi ha. Això passa abans de festes i un dissabte a última hora quan hi ha un dia de pont. Però que estem a dimecres i en mascareta. Però que ja no queden ni pollastres, les fotos que m'han enviat a mi. Sí. La gent s'ha tornat carnívora, loca, obsessiva, no sé què està passant. Mireu les bandejes de verdura. És que se vos estropearà. Mireu. Sí. Mireu les bandejes. Raúl, jo crec que... Jo estic preocupat per tots els que havien reservat... No, però per favor... Per tots els que havien reservat taula el dissabte i el diumenge ara ja no aniran. Però mireu, per favor... La gent igual pot anar als restaurants, a menjar. Clar que sí. El que tinga 7 quilos de llonganissa seca, que falla repartiment. Mira, a la Bohèmia, la cerveseta, directament. No tot és roi. La llonganissa seca i la botifarra estarà tirada de preu. Totes les bandejes aquestes que han ficat 3 o 4 dies abans de Magdalena i els tramussos i els cacaus aniran regalats, perquè a veure què fan en això. De veres, no esteu fent cas a les imatges de les estanteries en el supermercat? Que és... Raúl, mira-les encara que siga, per favor. Però dona counter. Vull saber on és. O sigui, a mi no me val això. Jo què sé si això és així o és de Bulgària. Al Grau de Castelló, un supermercat. Al Grau de Castelló. Doncs estaran preocupats des del Grau de Castelló. Les imatges que m'han enviat a mi són de la UGI. Al supermercat al costat de... Estes fotografies són de la UGI. Doncs perquè estan tots els joves de la universitat que diuen així, què passa? Però és que els joves en breu els enviaran a casa i les classes seran... Online. Doncs mira, això demostra que no s'ha fet prou de pedagogia i que la gent no té una cultura / educació comunitària. Mira, jo, per exemple, no només que no comprar ni arròs ni això, ni pense fer-ho. Així no vaig a contribuir. Mira, les meues bosses d'arròs que se les menja un altre. No vaig a contribuir. Estem dient que els polítics diguin utilitzen un llenguatge eficaç per a no caure en el pànic la gent, i la gent automàticament cau en el pànic i entra com a bous. Això demostra que la gent és molt fàcil de manipular i molt fàcil de ser com això, un borreguer tots cap al supermercat. Per què? Per si de cas. Està dient el govern que tinguin una racionalitat? No, dona igual. Nosaltres, per si de cas, a comprar pesos, paper higiènic, de tot, arròs... Jo crec que això és decebedor, perquè si està passant que ara les mesures no és com Itàlia, tancar un país sencer, no sé què passaria si prenés la decisió el govern espanyol, que la gent anirà ja en escopetes pel carrer per antirs. La principal companyia aèria russa, Aeroflot, cancela gran part dels seus vols amb destinacions d'Espanya, França, Itàlia, Alemanya. Mireu, fa 2 setmanes o 3 estàvem ficant aquestes mateixes imatges d'una xica que estava d'Erasmus a Itàlia, que no tenien ja quasi reserves al supermercat, i nosaltres diem com és possible. Però és que han passat 2 o 3 setmanes i està passant així a Castelló. Mireu com està. Que no s'acaba el món, xiquets, que no s'acaba el món. El que tenim és que eixir de la nostra zona de confort, ha de prendre a eixir de la zona de confort per a ficar un peu en la incertesa d'alguna manera controlada. Jo no t'entenc. No sé el que vols dir. I si és de la zona de confort, fa posar el peu en la incertesa controlada. Manu, és que no l'entenc. Nosaltres continuarem fent... Aquí era molt bonic, això és de Francesc Colomer, que tampoc l'entenia, com parlava. No ho sé. Va pa política. Allà si vostè... A veure,
Ai. I si és de la zona de confortes, que ara te tenen que dir que tens que canviar els hàbits, vale? Sí. Entonces, ens enfrentem a una situació d'incertesa total. Que mai hem viscut. D'incertesa total, que mai hem viscut. Entonces, el enfrentar-nos a aquesta nova situació ens fa por. Pues el que tenim que és fer-ho en cautela, en tranquil·litat, sense por, i tenim que eixir en absoluta tranquil·litat de la nostra zona de confort. I posar el peu, has dit, de... Pues chico, ja m'has marejat. És que me fiques nerviosa. Jo crec que la setmana... No sé com acaba l'història. Realització, aneu preparant la careta per a la setmana que ve, la pandemiòloga. Miu, targeta roja. Bé, Raül Puigol... La pandemiòloga. Durant una setmana. Raül Puigol, moltíssimes gràcies per haver vingut. Manu, moltíssimes gràcies per haver vingut. Sandra Carinyet, a tot l'equip que ha fet possible que ahir i avui estiguem en directe per parlar d'esta notícia que passarà a la història. Demà tornarem a les 4 de la vesprada ja per acabar la setmana i per agarrar les últimes notícies, i el dilluns tornarem en absoluta normalitat, però sempre amb el llacet verd. El llacet verd per a mostrar la nostra solidaritat en el món de la festa. Gràcies a tots, i ara anem a redifundir de nou este programa que ha començat a les 4 de la vesprada, i a les 9 i mitja teniu el programa de Toni Alegre, Mediesports, que del futbol també se'n parla. També. Una besadeta, fins demà.